Bon dia. Soc Yolanda Guevara, soc membre de BEAM i per tant de FEMCAT i també de la Societat Catalana de Matemàtiques i ara estic a la Junta de la Societat Catalana de Matemàtiques com a persona d'enllaç amb les activitats de primària i de secundària. Segurament per això m'han demanat que presenti l'Antonau Benell. És aquelles presentacions que fan quasi com vergonya, no? Perquè presentar l'Antonau Benell doncs és una mica així, no? Perquè segurament haver pensat que l'Anton ens feia la jornada inaugural ha col·laborat a que aquesta sala estigui plena, la sala de baix estigui plena i des de Mallorca també hi hagi molta gent escoltant, no? Quan es munten unes jornades hi ha unes quantes cosetes que són claus, no? El tema i els participants i ponents, no? Per tant, entenc que des de la comissió vam tenir molta vista a fitxar l'Anton. Comentar-vos també que potser una de les coses que ha fet recentment l'Anton i segurament per això està aquí és que el Departament d'Ensenyament li va encomanar que desenvolupés les orientacions sobre la millora de la geometria no ja en plan explicació teòrica, sinó en plan concret, amb activitats que es poguessin desenvolupar i que qualsevol professor de primària i de secundària, bàsicament en aquest cas era de secundària, pogués utilitzar aquestes activitats en les seves classes. Aquesta comanda del Departament d'Ensenyament, l'Anton ens la va lliurar el mes de novembre, era una obra magnífica, però també a la vegada vèiem que era una obra que calia difondre adequadament. Aleshores, des del Departament d'Ensenyament i des del CREAMAT conjuntament, es va fer una petita comissió que, col·laborant amb l'Anton, va agafar tota aquella obra, una part la va posar en plan publicació escrita i una altra part és la que està penjada a la pàgina XTEC, que segurament ja coneixeu. Aleshores, quan vam estar preparant la jornada aquesta amb una reunió que fem anualment amb tota la gent de les quatre societats organitzadores, en aquell moment és quan decidim sobre el tema i sobre com desenvoluparem el tema. Clar, com que teníem tan recent el treball que havia fet l'Anton, que bàsicament era geometria i visualització, era com molt fàcil fer el clic i dir, doncs és evident, no? La jornada del setembre l'hem de tractar sobre visualització. I seguint el raonament, qui millor que ens podia fer la presentació que l'Anton Benell? Doncs aquí tenim l'Anton. Moltes gràcies, Anton, per acceptar-ho. Va ser un treball, és veritat, a mi hi ha gent que quan el jubilen ja està, a mi em van posar deures. Realment vaig recollir moltes coses que molts mestres i professors fan també, no? I vaig comptar en l'últim tram d'adaptació d'aquests treballs per fer-se públics, l'ajut, que realment agraeixo molt, d'una petita comissió que hi havia la Yolanda, en Sergi i en Lluís del CREAMAT. Per tant, el meu agraïment també a aquestes persones i a tots vosaltres, perquè allà hi havia recollit moltes experiències de tots. Bé, som-hi. La idea inicial era, o la idea és parlar de geometria i visualització, per tant, visualització matemàtica, no? I voldria començar fent un comentari sobre el propi títol de la jornada. Ara ho veig, no? El verb visualitzar del títol de la conferència. De fet, ara ho veig fa referència, evident, a l'edició. No? Potser és un petit tribut al fet que, com deia l'Abraham Arkaby, un didacte de la matemàtica israelià, el nervi òptic conté més d'un milió de fibres, mentre que el nervi auditiu només en té 50.000. Per tant, deu ser important utilitzar el nervi òptic per transmetre missatges, com és conegut des del principi dels temps, no? Dels éssers humans. No? Tanmateix, a dintre el món de l'educació, potser l'ara ho veig, no fa només referència als aspectes visuals, sinó també a una percepció multisensorial, no? Multisensitiva, d'alguna manera. Intervenen tots els sentits. Percebem amb la vista, sentim, però també toquem, movem, ens emocionem. D'alguna manera, el dir a l'ara ho veig, és una mica el dir ara ho percebo, no? Amb tots els sentits. Fixeu-vos el que deia la Maria Montessori, el nen té la intel·ligència a les mans, no? I no només els nens, el nostre Pere Puigcerdà aplicava materials manipulables i bé, digues, perdona, que
Ah, m'acosto més a això. Perfecte. Ara se sent més? Més? Sí. Doncs molt bé. Doncs en Pere Puigdedam aplicava materials manipulables i role plays amb alumnes molt grans, fins i tot universitaris. Bé, en el món de l'educació podríem dir ara ho veig, igual ara ho percebo, ara ho entenc. No? Jo, en aquest sentit, voldria fer un petit homenatge en el tema que apareix en el cartell d'aquesta jornada. Realment, vaig preguntar l'altre dia, però qui l'ha dissenyat? És molt maco aquest diagrama. M'han dit que ho havien fet els companys de Xeix. Bé, records a ells i felicitats a la persona que ho ha dissenyat. No? Realment, una bona imatge val més que mil paraules, però un bon material mòbil pot valer més que una imatge. Deixeu-me fer un experiment. M'he permès agafar això mateix. Ara ja podem, Ramon, ja podem connectar l'altre. En Ramon és el meu col·laborador que anirem canviant. Bé, m'he permès transformar aquell diagrama del cartell en material manipulable. El veieu? L'hem posat aquí mig perquè la càmera el pugui agafar una mica millor. Perfecte. Bé, d'entrada tenim el diagrama, tenim els, fixeu-vos, els quatre triangles rectangles, no? Ho veieu bé? Llavors, fixeu-vos que aquest quadradet interior que té el costat verd, bueno, té, primer el costat és la diferència dels dos catets. Si això és C, això és B i A, doncs això és B menys A. L'àrea de tot això, senyors i senyores, és C al quadrat. Breu-se. El material té les seves dificultats, també. Bé, l'àrea de tot això és C al quadrat, veritat o no? Tu seràs la dama protectora del quadrat. Te sembla bé o no? A partir d'aquí, el que hem de fer és donar-hi moviment. I llavors tinc dos col·legues aquí del museu. Ai! Escolteu. Espereu-vos un moment. Això, la gravetat. Bé. Havia quedat així, això, més o menys. No? Espereu-vos un moment. Un moment, com havia quedat? Així, no? Aquest així i aquest així. No, així. D'acord o no? És que el moviment t'ajuda a situar les coses. Llavors, tenim un primer quadrat que exactament cobreix això, és alt quadrat, i un segon, que és bé el quadrat, que cobreix això. La mateixa superfície queda recoberta per al quadrat, més bé el quadrat. Pots acceptar? Tu i jo, el fet de que són iguals aquestes superfícies, tu i jo formem el teorema de Pitàgores. Molt bé. Bé, perquè... Gràcies. Merci. Realment, no he dit pas gaires coses noves sobre el diagrama, però l'experiència ha estat diferent. Eh que sí? Bé, de fet, en educació, es tracta de parlar molts llenguatges per arribar a molts acords, és a dir, per connectar amb diversos estils d'aprenentatge dels nostres alumnes. Molts llenguatges com els que avui veurem en les taules que es faran aquí fora, no? Llenguatges que tenen que veure amb les imatges, però que també tenen que veure amb els materials, amb el moviment, etc. No? Llenguatges com els que expliquem en el MACA quan tenim uns mòduls realment molt multisensorials. Bé, i ara voldria fer un segon comentari sobre aquesta última paraula, repte, no? Que hi ha al final del títol de la conferència. No? Mireu, amb totes les prevencions que calgui, amb tota la consciència de que els fenòmens educatius són molt difícils d'objectivar i de mesurar, amb totes aquestes interrogants que vulgueu, aquí teniu les dades de l'avaluació d'educació secundària obligatòria del 2015. Bé, ja sabem que qualsevol mesura depèn de l'instrument i de la unitat. En Ramon Berguedà, que està aquí, té un vídeo del Videomat magnífic sobre com la mesura depèn de les unitats. Observeu com el bloc de geometria, espai, forma i mesura realment està en una situació que ens convida a reflexionar. Podria ser un accident d'aquest any. No oblidem que pràcticament la mostra aquesta és tota la població.
Podria ser un accent d'aquest any, però l'any passat ens trobàvem, sobretot si sumeu la columna del mitjà alt i de l'alt, en situació molt semblant. I fa 2 anys hi trobaríem rastres d'això en les proves PISA. No així, cosa molt curiosa, reflexionari, passa en primària. En primària no s'observa aquest desequilibri. Tanmateix, aquest és un element de reflexió, un repte. No? I bé, i com ha dit la Iolanda, a mi em van posar deures. És veritat, me van dir, escolta, per què no hi reflexiones? No? I d'aquí va sortir aquest treball, Orientacions pràctiques per la millora de la geometria, que el podeu veure penjat al currículum i orientació, en aquella columna va baixant, però està per allà, també està referenciat, evidentment, a la web del CREAMAT, i que té una part, diguem-ne, teòrica, poc teòrica, de fet no hi ha res més pràctic que una bona teoria, algú deia, no? És una part teòrica, però molt pràctica, i després moltes referències aquí, moltes propostes per, d'alguna manera, donar suport al professorat que vulgui implementar-ho a l'aula. Cada proposta està comentada, etc. Bé, en aquest treball analitzem les causes, d'alguna manera, que podrien donar alguna explicació sobre això, i observem que hi ha com 2 blocs, les associades a un cert desequilibri currículum i unes causes metodològiques, potser. I això sembla que hi ha un acord bastant general entre molt de professorat de secundària, en el desenvolupament del currículum es produeix un desequilibri de manera que el càlcul, sigui numèric o sigui simbòlic, és a dir, l'àlgebra, com vulguem, el càlcul és com un forat negre, en el sentit astronòmic, no? que absorbeix fins i tot... No es veu, no se sent? Crido més? I ara què podem fer? Ah, l'agafo, així. Ei, molt bé, bueno, jo les dues mans... Bé, dispenseu, però jo faig molts gestos, no sé si guanyarem res, Però bé, doncs el càlcul actua com un forat negre curricular que diguem, absorbeix molt de temps docent i això té uns efectes. Sembla, no sé si us passa, a mi em passava, sembla que mai tenim, trobem el bon moment per deixar de fer l'últim exercici de fraccions o d'arrels, veritat o no, que sí? Sembla que sempre pensem que és més instrumental pel que després faran els alumnes que no altres aspectes. No? Això té evidentment un cost pel que no es fa. No? D'alguna manera els companys de Maggi fa 2 anys presentaven una ponència que es deia Estadística tema 13, perquè deien, esclar, el tema 13 és el que mai s'hi arriba. Però si l'estadística és el tema... A més, ells havien fet estadístiques sobre el lloc dels temes d'estadística i els donava 13 o 12 i pico, no? Doncs si l'estadística és el tema 13, la geometria seria el tema 12, No falla, no? Aquest és una primera possible causa, no? I, evidentment, la manca de temps sempre te condueix cap a una automatització prematura, una mecanització prematura, La segona causa podria ser, el segon bloc de causes, les associades a la metodologia del treball de classe. I aquí sí que voldria prendre les paraules de Miguel de Guzmán. Amb un article, Tendències innovadores en educació matemàtica, de l'any 92, que va ser publicat precisament al butlletí de la Societat Catalana de Matemàtiques. L'any 92. Ell deia, el moviment de renovació dels anys 60 i 70 cap a la matemàtica moderna va comportar una transformació profunda de l'ensenyament. Es va aprofundir en el rigor lògic i en la comprensió, contraposant-la als altres aspectes operatius i manipulatius. La geometria elemental i l'intuïció espacial van sofrir un gran detriment. La conseqüència natural va ser el canvi de problemes interessants que abunden tant en la geometria elemental per exercicis molt propers a la mera tautologia i al reconeixement de noms. Es pot dir molt poc més que això. Moltes vegades els exercicis de geometria, una mica també condicionats per la manca de temps, són reconeixement de formes i aplicació de fórmules de les àrees i volums. I la geometria pot ser molt més viva, després ho parlem, no? Podríem viure experiències molt boniques amb geometria. No? Bé, a partir d'aquí parlem de línies de millora, mirem el futur. No? Vosaltres veieu les paràboles tan maques? És bonic, no? Possibles línies de millora en paral·lel amb aquestes causes que abans esmentàvem. No sé, a veure si m'ho posés aquí, perquè jo necessito moure mans. A veure, ei, més amunt, aquí, així, val, crido, se pot sentir? No se sent. Ei, més avall i més volum.
Ei, ei, ara se sent millor. Ah, la distància a vegades és relativa. Bé, bé, bé. Doncs, possibles línies de millora. En paral·lel amb les causes que dèiem. Primer, equilibrar la implementació del currículum augmentant la presència de la geometria i moderant la del càlcul. No? D'alguna manera, sempre que ens allarguem en els aspectes de càlcul, repeteixo, numèric o simbòlic, paguem algun cost. I el cost sempre està en estadística, en geometria, etc. La nostra ofici és com l'ofici de metge. Ha de buscar sempre equilibris. Podem pensar si un metge pot pensar si en aquell malalt li dona més i més i més medicament d'un tipus, però pot ser que allò afecti amb un altre orga. No sé si m'enteneu. Per tant, hem de buscar aquests equilibris, no? D'alguna manera és curiós, però el nou currículum de secundària, no així el de primària, ja proposa els diferents blocs del currículum de manera que primer comença per un bloc, a segon per un altre, a tercer per un altre. Jo crec que això, que no és preceptiu, sí que és una invitació a fer-ho d'una altra manera. D'alguna manera, a recórrer el territori, aquest mapa del territori matemàtic, d'una manera potser més harmònica. Certament, aquí hi ha zones, és un mapa potser més pensat des d'un altre nivell, hi ha zones grans, rifat d'àlgebra, no? les muntanyes de l'arima, que la tundra de la topologia, els plans de l'anàlisi, etc. La geometria aquí, petita. A partir d'aquest mapa podríem fer la resta de propostes de millora. No? Tenim un territori petit, però en l'ensenyament secundari aquest territori, i en el primari, encara més potser, aquest territori és fonamental. No? Per tant, potser, què podem fer per millorar la geometria? Doncs, primer de tot, aquesta nostra comarca tan petitona, fer-la bonica, fertilitzar-la amb espècies que li aconsegueixin fer paisatges bonics. No? Per tant, tindríem una segona possibilitat de millora. Integrar en el treball geomètric experiències més vivencials que ens facin sortir de la mera identificació de formes i de l'aplicació de fórmules de les que ens parlava en Miguel de Guzmán. D'alguna manera es tractaria d'això, de fer verd una mica aquest paisatge. Quines espècies vegetals hi sembraríem? Per exemple, les activitats experimentals. Que potser un dia parlàvem amb en Raül i dèiem, hauríem d'intentar algun dia experimentar una geometria sense números, que tenim aquest repte. Activitats experimentals. Aquí tenim en Benjamí Penya com treballa amb els seus alumnes amb policubs, no? I pues, treballa, deia ell, la reproducció, les projeccions, la descripció, fins i tot deia la memorització, etc. No? Bé, en aquest sentit, jo suggeriria que penséssim en un esquema que tingués quatre fases: experimentació, descoberta, conceptuació i demostració i formalització. No cal seguir sempre aquestes quatre, però ens ha d'ajudar a tenir-los en compte. I a cada nivell, a cada etapa, això ho podrem modular d'una manera o d'altra i eliminar alguna d'aquestes fases. Deixeu-me mostrar un exemple. Se'n poden mostrar d'altres. Per exemple, la introducció de la suma d'angles d'un triangle o d'un quadrilàter, per exemple. Però mostraré un que potser ja el coneixeu perquè l'he explicat en altres llocs. Però em sembla que és molt maco i no he volgut deixar de portar-lo aquí. No? Per exemple, arribem un dia clar amb un piló de fotocòpies d'un que hi ha un triangle equilàter. Repartim les fotocòpies i diem que cada alumne busqui un punt a dintre. Al seu punt, diem que mesuri les distàncies als tres costats. Atenció, perquè les perpendiculars a vegades costa de fer-les, que sí? Però bé, fan les tres distàncies, tothom li dona tres números, els seus números, i llavors sumem. Sorpresa! Que la suma és igual per tothom, llevat de petits errors, de decimals, de mesura, etc. No? És igual per tothom. Fixeu-vos, hem experimentat i hem fet una primera descoberta. Això cada per si és interessant. I diuen, bé, però aquest triangle equilàter que ens és portat, he dit rectangle? Equilàter, suposo que ja s'ha vist. Aquest triangle equilàter que ens és portat és màgic, no? Diu, bueno, pues, a veure, inventeu-vos en un altre. Llavors cada un fa el seu triangle equilàter, prova, i ostres, compleix amb tots. No, abans hi ha una cosa. Aquest número que ens dona, que és igual, no? És igual al perímetre, no, massa llarg. Potser a la meitat del perímetre, potser un costat, no, massa curt. És l'altura. Ostres, meravellós, és l'altura. Això es compleix amb qualsevol triangle equilàter que un es munti. Llavors és quan podem dir, i per què no posem en marxa el GeoGebra per veure si realment això és veritat? Estem fent descobertes. Fins aquí l'emoció, la descoberta,
si em permeteu, els focs d'artifici, les meravelles. Però hi ha d'haver un moment, i us ho diu un que moltes vegades no ho ha fet i que ara ho faria, que s'ha de conceptuar. Ens hem de... i hem de dir què hem fet, no? Què hem descobert? Aquest teorema dels de tercer B, què diu? No? I cada un fa la seva reflexió, la posem en comú, intentem arribar a una certa concert, concerts, etc. No? Aquest seria la fase de conceptuació, no pot faltar mai. I segons les etapes, amb diferent nivell. I després cal la demostració, si cal, només si cal. I ara faig una demostració que el material està fet per en Quim. Quim, mireu que maco, deixaré de parlar, s'obren paraules. Val. Bé, molt bé, perfecte, us heu emocionat, us en doneu compte que esteu aplaudint el teorema de Viviani? Qui ens ho havia de dir? Això és una emoció. Bé, aquest cicle, modulat com vulguem, és un cicle que ens pot anar molt bé. Moltes d'aquestes activitats que hem comentat, que estan en aquest treball, segueixen aquest cicle, no? I així diu. Bé, la segona espècie vegetal que crec que hauríem de plantar per millorar aquest paisatge de la nostra petita comarca són els materials manipulables. Obert a tots els materials. Mireu, aquí tenim la sabata. Com una sabata pot ser un magnífic material manipulable per la Núria Guitar de l'Escola Guilleria de Sant Hilari. I creieu-me, l'activitat que fan amb aquesta sabata és brutal. Val molt la pena. O si voleu, els clics. Els clics de Playmobil. Tots hi heu jugat, no? Suposo. I si no, els vostres fills. Jo, els meus fills, avui els hi he robat tot això. Els clics. Escolteu, quants clics necessitaríem posar un sobre l'altre per tenir l'altura d'un nano, d'un nen, d'una nena, no? És una bona pregunta, no? Per tant, quina és l'escala dels clics? No hi ha acord, almenys per internet, entre 1,18, 1,20, 1,23. Agafo l'escala més gran, 1,23, no? Els clics. Però no us heu, jo això me traumatitzava abans. No us heu fixat que els barcos i les granges dels clics són molt petites comparats amb els propis clics? És veritat o no? Imaginem-nos que volem fer el vaixell Santíssima Trinitat, un vaixell important, no? Que tenia 61 metres de llarg, ho volem fer amb clics de Playmobil. Quant hauria de tenir per posar, no sé, l'habitació o del nen, no. Doncs res, si apliquem l'escala veurem que amb 2,7 metres enllestim el vaixell. Entrarem el vaixell a l'habitació, però la nena i el nen sortiran. Bé, jo crec que pot provocar traumes a molts nens, perquè, ostres, les escales aquí no funcionen. Bé, broma a part, tinc un exalumne que més va fer el treball de recerca en matemàtiques, amb nosaltres a l'Institut de Blanes, doncs que ara que ja és enginyer, ja és molt gran, ha volgut fer-se el seu vaixell de Playmobil i l'està construint. És un vaixell enorme. A més, hi va posar en Playmobils. Aquesta és una foto de fa un mes i aquesta és una foto d'ahir, la de dalt. Va avançant. I hi posa el motor, però alguna cosa és enginyer, etc. No? És a dir, que hi ha qui reivindica allò que en Guido, no? Mai és tard per tenir una infància feliç, mai és tard per tenir un vaixell de Playmobil amb l'escala adequada. Bé, la tercera planta que hauríem de sembrar en aquest territori de la geometria és també d'eines TIC. Escolteu, n'hi ha dues que no podem deixar de parlar-ne aquí, que és el GeoGebra i l'Scratch. El GeoGebra és un entorn meravellós, segur que tots el coneixeu i totes, un entorn meravellós per viure experiències emocionals en matemàtiques, no? I en geometria, però també en matemàtiques en general, no? El que permet el GeoGebra ens hauria de fer pensar que aquest tipus d'eines tan potents no només estan interpel·lant la metodologia, sinó també els continguts. A vegades sembla que són eines, bueno, millor la geometria. No, no, per fer fins i tot una altra geometria. A vegades te trobes que amb eines com el GeoGebra podríem fer ressuscitar les construccions a través de traces, etc. I això és tot un espai de gran riquesa i hauríem de decidir què deixem de fer, també. No?
Però són eines que poden modificar també el plantejament dels continguts més enllà fins i tot de la metodologia. I direu, pot dir, GEBRE és per alumnes de secundària. No, no, no. Aquí tenim un element de l'art, no? L'Isabel Soriguer mostra GEBRE a l'Escola Diputació amb alumnes d'infantil. Però d'aquestes aplicacions n'hi ha més de 10 en l'art. Han fet una gran feina amb els seus alumnes d'infantil amb material GeoGebra. No? I deixeu-me parlar de l'Scratch. L'Scratch és no tant un llenguatge de programació com un entorn també meravellós de programació. Jo crec que hi ha un mestre que amb els seus alumnes fa virgueries amb Scratch, en Frank Sabater, és una referència a l'Scratch a casa nostra, que me deia fa pocs dies, jo no faig servir l'Scratch per ensenyar geometria. Els nens i les nenes fan servir la geometria per crear els seus jocs, animacions, les seves històries. No? D'alguna manera, l'Scratch dona vida a conceptes geomètrics, també. I hauríem de reivindicar una mica el fet que hi hagi algun àmbit de programació dins de l'ensenyament. A vegades penso que la programació pot ser una manera de visualitzar certs algoritmes. Si això fos així, l'Scratch seria una magnífica manera de visualitzar programes, perquè, per exemple, les estructures sintàctiques de la programació encaixen bé o no, segons un codi de peces de Lego, no? Que té que veure amb la coherència lògica del programa. Això és magnífic. Algú pot pensar per la visió, és tan visual que deu servir més per les primeres etapes. No ho creieu, la visualització serveix per totes les etapes. L'Scratch serveix per fer coses magnífiques, des de coses de corbes amb coordenades polars, corbes mecàniques, fins al fractal de Mandelbrot. No fa gaire un company del MAC ens va posar un problema del MAC de camaleons. I jo recordo que em vaig posar a fer la simulació amb Scratch. Un problema dificilíssim, una cosa raríssima. Bé, que sí, Sergi? La quarta espècie que potser hauríem de sembrar en aquell territori era els contextos, més contextos. Això que amb geometria són molt propers, però a vegades no estan tan presents com potser pot semblar. Aquí tenim cristalls de pirita que són magnífics cubs, o cal fer també un esment a tota la bona feina dels concursos de fotografia matemàtica que fan emergir contextos matemàtics en el nostre entorn més immediat i en concret geomètrics. No? Mireu aquest context ben proper a l'escola, Drassanes de Barcelona, intentant fer un jardí vertical. Aquí hi ha distribució de l'espai i de la forma. No? I deixeu-me posar un altre context, no? El Carrasco, Frascal i Saponosos. Us explico una anècdota que alguns d'aquí ja veig que ja riuen. No? Quan vam anar a la GEM a Cartagena, al principi de juliol, vam crear un espai de molts que anaven per l'autopista cap allà, ple de persones de Barcelona, de les Illes, que anàvem per l'autopista cap allà. I, bueno, vam ser molt actius en el WhatsApp. L'endemà d'arribar, un company, en Xavi Fernández, ens va enviar en el WhatsApp aquesta foto d'una planta que he trobat, que fins l'infinit, diguem-ho així, anava repetint les biparticions d'aquestes troncs, no? M'enteneu, no? Formant aquest conjunt d'angles tan magnífics. Vam fer una assemblea per WhatsApp veient quin nom li havíem de posar a la planta. I vàrem dir Carrascos Frascals Saponosos. El ve de lluny. Carrascos, no m'ho pregunteu de què ve, és una proposta d'en Dani Ruiz, que us l'expliquin des de Mallorca. Dani, ja ens ho explicaràs, però de fet rasca, això segur que rasca. El Frascalis ve de fractalitat i és una picada d'ullet, algú que en vez de fractals deia fractals, però ho deia amb coneixement de causa. I el Saponosos, és molt interessant. Mireu quins angles magnífics de 120 graus. Jo, com veig un angle de 120 graus, immediatament penso en el sabó. Sí o no? Que tots els angles són de 120 graus. I aquí tenim un altre magnífic context, no? El sabó. Un context que permet lectures infantil fins a la universitat. Infantil, no hi ha dubte que poden fer meravelles amb la geometria de les bombolles. A la universitat poden estudiar superfícies... podem veure per què realment és un angle de 120 graus. Per posar un exemple, moltes vegades el context per si sol no és res, el que és la nostra mirada sobre el context. No? Bé, una sinfonia d'angles de 120 graus, que hem citat gràcies al Carrascos Frascalis Saponosos. Bé, i deixeu-me citar un altre context ben bonic, el vol d'un falcó.
us explico el drama dels falcons. Mireu, els falcons tenen un problema. Ells avancen amb la direcció del pic, no hi ha dubte. Per cert, això m'ho va explicar un company del departament de la Universitat, en Joaquim Ortega, al qual vull agrair aquesta història, que la vaig trobar deliciosa. Ells avancen seguint el pic, però, en canvi, la seva visió perfecta la tenen a 40 graus del pic. Us imagineu que jo ara us veiés a vosaltres a 40 graus, us estaria parlant, veient-vos perfectament, però estaria parlant en aquell tapís. Veritat o no? Bé, això una mica li passa al falcó. I això complica una mica la caça. No? Aquest és el cap d'un falcó i li complica la caça, perquè ha d'avançar ràpid en direcció del pic, per qüestions aerodinàmiques. Però no pot deixar de veure molt bé la seva presa. No? Senyors, necessitem fer un roleplay. Sergi, vols ser la meva presa? Gràcies, eh? En Sergi és un mag matemàtic amb el que compartim aventura. Posa allà, al costat dels companys de matemàtiques. Davant de la dama de la hipotenusa. D'acord? Molt bé. Jo sóc el falcó. M'he fet un petit cap de falcó, senyors. Això és el pic. Ho veieu o no? I això és la meva visió, en blau. D'acord? Llavors jo vinc aquí i veig la presa, en Sergi. I em poso així, ho veieu, no? Ei! El veig així, no? Ara jo haig d'avançar cap allà, no? Val? Ostres! Ara en Sergi se me n'ha anat. Espereu-se, haig de fer així. Ho veieu que haig de girar una mica el cap? Amb la qual cosa ara ja no avançaré en aquella direcció, sinó en aquesta. Se m'ha tornat a anar. Haig de tornar a girar. M'enteneu o no? I ara... Què hi ha fent, si sempre vaig girant en Sergi? Faré així. Sí o no? Es pot fer un roleplay a classe, es pot fer amb guix a terra... Es pot fer molts nivells. Gràcies, Sergi. Un aplaudiment per la presa. Gràcies, eh? Bé. Això es pot fer amb roleplays. Cap problema. Depenent dels nivells, eh? Però el bonic és que surt una magnífica corba que sempre angle de la direcció de vents de la corba, la gent, el punt de visió és 40 graus. Ah, que és maco, senyors i senyores. És bonic, eh? Això va ser estudiat per en Jacob Bernoulli, meravellat, espira mirabili, espiral meravellosa, no? Va demanar que quan es morís li posessin aquesta espiral no a la seva tomba. I efectivament, li van posar l'espiral, però es van equivocar. Li van posar l'espiral d'Arquímedes, Però bé, què hi farem? Té els seus problemes. Bé, fixeu-vos bé, demostrar que això és una espiral pot ser complicat, realment és complicat, però fer aquest roleplay i viure l'espiral, veure que m'hi acosto una espiral, fer emergir la idea de que hi ha corbes d'angle constant, això no és complicat. Quantes vegades els conceptes poden ser molt fàcils i el que els fa complicats és la seva formalització? No us hauria de fer mai por diguem, avançar conceptes. El que ens ha de fer por és avançar formalitzacions. I no és el mateix la idea matemàtica que la seva formalització. És com confondre la música amb la partitura. Un pot emocionar amb la música i no tenir, com és el meu cas, ni idea de partitures. No? Per tant, podem emocionar els nostres alumnes amb coses com aquesta. I dintre la idea de corbes d'angle constant, hi ha molta més matemàtica que a la pròpia formalització de resolució de l'equació diferencial. M'explico. La idea grossa està en aquesta cosa que hem fet, no? L'angle constant. Bé, la cinquena i última espècie que us poso sembrar en aquest territori és el raonament geomètric. Aquell raonament del que ens parlava en Guzmán i que sense lletres. Per exemple, quin d'aquests dos rectangles és més gran? Si comencem a posar bé, tal, ui, no acabarem. Però fem una ratlla aquí mig i diem els dos triangles engruguits, on vermellits i els dos engruguits són iguals, i la suma d'aquests dos triangles és la meitat del rectangle blau, automàticament veiem que tenen la mateixa idea els dos rectangles. Ah, que és maco. Bé, aquest tipus de problemes han desaparegut força de les nostres classes. En canvi, sí que en el cangur, tant de primària com de secundària, i en el FEM matemàtica, continuen sent molt presents.
Això és una de les raons per participar en aquests magnífics concursos. Bé, i deixeu-me parlar un exemple d'aquest tipus de problemes tan bonics de raonament geomètric si parlem de la tauleta babilònica. A veure, tenim en Joan Jareny present i jo, tenim una espècie de joc que de tant en tant ens plantegem problemes. I un dia em va plantejar el problema d'aquesta tauleta babilònica. Que tenim un trapeci que té costats A i B i ens preguntem quina hauria de ser la longitud d'un segment, a veure si no tira, espereu-se. Ah, sí, ja tira, ara ha tirat de cop. La longitud d'un segment X que dividís aquest trapeci en dues àrees idènticament iguales. És a dir, si jo tinc aquest trapeci, quina seria la longitud d'un segment que dividís això en dues àrees iguales? Bé, si es fa amb procediments poc elegants, cal dir-ho, es troba aquesta fórmula. Que magnífica, vam quedar tots dos que ens queia la bava i dèiem que bonica la fórmula. Mireu el cor matemàtic d'aquesta fórmula, el sentit geomètric. Fixeu-vos, A2 és l'àrea d'aquell quadrat d'allà, B2 és l'àrea d'aquest. El que estem fent és la mitjana de dues àrees, veritat o no? Si aquest quadrat té àrea a la mitjana de les àrees, la X serà senzillament el costat d'aquest quadrat. Que bonic, no? I llavors dèiem, si és tan bonic, per què no podem trobar també una deducció bonica? I vam estar-hi pensant, i la veritat és que, ja veieu, és la X aquesta, i la veritat és que vaig dir, ostres, jo desesperat, li vaig dir, li diré a en Claudi Alsina, que amb això de deduccions, deduccions elegants, etc., en sap molt, i li vaig dir, escolta, tens una solució per això? Ell va fer-se el despistat, no va dir res, i al cap de 3 o 4 mesos ens vam trobar un dia a dinar, i al sortir del restaurant agafa un paper i me'l posa a la butxaca. Bé, a la tarda vam continuar xerrant, no va passar res, i al vespre arribo a casa i em trobo la següent deducció que avui m'agradaria compartir-la, perquè és elegantíssima. Mireu, allarguem els dos costats i tenim A unes àrees. Aquesta part té àrea K, estem d'acord? Aquesta té àrea S i aquesta B, perquè han de ser la mateixa. Són tres triangles que són semblants. Triangles semblants, la relació entre les àrees és el quadrat de la relació entre els costats. Estem d'acord o no? Doncs anem a veure. Relacionem ara aquest triangle petit amb el mitjà. La relació de les àrees serà K és a K més S, com la relació entre els costats, A és a X al quadrat. Sí o no? Ara relacionem el gran amb el mitjà. K més 2S és a K més S, com B és a X al quadrat. Quina meravella! El mateix denominador, només hem de sumar i ens dona 2K més 2S partit per K més S. Extraordinari, un 2, simplificant. I a partir d'aquí es dedueix. Maco o no? Sí o no? És extraordinari, no? D'això se'n diu la mitjana quadràtica. I jo vaig dir, bé, però no sé si n'estic gaire convençut. Jo volia dividir això, us en recordeu o no? Doncs no vaig fer altra cosa que agafar dues parts, això dividit en dues parts, i automàticament senyors i senyores, la mitjana quadràtica. No ho demostrem, simplement ho mostrem. Però que emociona. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Bé, a partir d'aquí podem dir, i la mitjana cúbica? Si agaféssim un... Perquè que la deducció podria ser igual per elevant el cub. Féssim un tros, un tronc de piràmide, encara que la base fos rara, i comparéssim dues arestes corresponents, per on t'hauríem de tallar perquè els volums fossin iguals? La mitjana cúbica, que és molt bonic perquè és el promís dels volums de dos cubs i buscar el costat del cub que té el promís de volums. Ah, que és maco! I això, a més, brutal, a més, permet solucionar conflictes de parella. Quantes vegades una vella romàntica amb la vostra parella, heu fet un petit plat de formatge, Vols venir, sisplau? Xavier, tu faràs de notari d'aquesta situació de parella, vine, vine. En Xavier diu, jo no, Bé, ja, no. Bé, un tros, l'últim tros de formatge, qui el agafa, no, deixa,
no, no, tu mateixa, no. És allò que es fa, eh? Però tu pensa, a veure, sí. Bé, se pot dividir el tros de formatge, que normalment són trons de piràmides, es pot dividir en dos. Me va costar fer un tronc de piràmide, de veritat, eh? Sort que la formatgera havia sigut alumna meva, eh? Llavors, es pot dividir en dos, tinguent en compte la mitjana cúbica, eh? Senyors, ho pesarem. Ja que abans ho hem pesat, pesem-ho ara. A veure, hi ha una diferència de 2 grams, em sembla, eh? Va, guapa, un moment. Va, ei, ara no pesa, no, 0. Espera't, un moment. Ah, tarda una mica, espereu-vos un moment. Va ràpid. És que aquestes bàscules no sé com van. Ah, sí? Ah, clar, quan ho treus, diu el pes. Ah, quan ho treus, diu el pes. Ostres, que curiós. Ostres. No, 21, 21. 20, 20, 20. Ah, 20, torna a posar-se 20, ho sento, eh? I aquest? Espera. Això és la tara, espera't un moment. Doncs pues, paro. Es nota que no tinc pràctica, però ahir em sortia. Espera't un moment. Javier, tu saps com va? Com veieu, els presidents de la societat catalana... Tot avui, llavors no en cal pesar. Ah, val. Molt bé, 23. 23. Perfecte. O 21. 21, ja veus, 22. 22. Ja veieu. Ara l'altre. 23. 23. Què? Sí o no? Merci. Per tant, ja tenim solucionat alguns problemes de les vetllades de parella. No? En el treball que abans s'ha esmentat, hi ha tot un conjunt de propostes en els blocs d'espai i d'espai i forma i de mesura per treballar d'aquesta manera, una mica potser més, més verda, deixem-ho dir així, la geometria. Cadascuna d'aquestes propostes està descrita, n'hi ha 60 en total, està descrita amb unes, entre 2 pàgines i 12 o 15 pàgines, és a dir, està descrita en bastant de, en alguns casos. En 30 casos hi ha... Bé, aquí tenim més propostes. Bé, la tercera i última línia de solució era geometritzar els blocs no geomètrics. És a dir, el nostre territori no es pot eixamplar, geometritzem els altres territoris, colonitzem, enteneu, els altres territoris. Per tant, buscar aquesta relació. Què pot aportar, què poden oferir aquests territoris a la geometria? Extensió, presència geomètrica. Vosaltres sabeu millor que jo que el fet de tinguer presència geomètrica, també com fem aritmètica, com fem estadística, això dona, ajuda a aprendre geometria. I què pot oferir la geometria a aquests territoris? Visualització. La geometria és realment és molt esplèndida. Regala visualització als territoris, als altres parts de la matemàtica. Per tant, qualitat didàctica, d'alguna manera. És una relació de governadors, no sé si en diuen win-to-win, no? És de tothom hi guanya, diguem així. No? En aquest sentit, en aquest treball, amb propostes per generalitzar les altres parts, no? Aquí en teniu propostes de les diferents parts, que al final s'analitzen des del punt de vista de les competències i els continguts. Deixeu-me dir-ho, perquè m'ho han demanat els companys del CREAMAT, que encara està oberta la inscripció a un curs, que abans ha esmentat també la Holanda, sobre aquests materials i en general sobre una nova manera de potser de fer geometria, no? Que coordina en Raül i que em sembla que pot ser apassionant realment. Bé, pensem, per exemple, com incorporar el bloc de numeració i càlcul. Aquí tenim els nens de l'escola d'aquestes d'estat que visualitzen la suma a partir de tabletes de llum. Allò que dèiem de la percepció, la llum en aquest cas intervé com a eina motivadora que dispara la percepció i estan fent aritmètica. No? O, per exemple, la suma de nombres senars consecutius a partir de l'1 és un nombre quadrat. Sobren paraules, com sobraven paraules amb la demostració del teorema de Viviani. O, per exemple, la suma d'una sèrie. Mireu només els quadrats vermells. Un quart de l'àrea, més un quart d'un quart, més un quart d'un quart d'un quart, etc. No? I al final què tenim? Una estellera de quadrats vermells i en paral·lel una de blaus i en paral·lel una de grocs, que tots són, van seguint un quart, més un 16au, més un 64au, etc. Per tant, cada un ocupa una tercera part del quadrat. Acabem de demostrar la suma d'una sèrie geomètrica des del punt de vista visual. O deixeu-me fer una demostració que jo la vaig veure en Guido Ramellini, i m'agradaria fer-la perquè em va entusiasmar. És evident que podem calcular
arrel de 19 de moltes maneres, no? La podem calcular amb aquell algoritme que un s'oblida, el torn, ja m'enteneu. Llavors no té ni sentit ni és fàcil. Podem calcular amb calculadora, potser no té molt de sentit, però sí que és fàcil. Però podem calcular també d'altres maneres. Per exemple, podríem intentar dir, escolta, calcular arrel de 19 és calcular el costat d'un quadrat que tingui àrea 19. És fàcil, hem de trobar aquest quadrat. D'entrada, trobem un rectangle que tingui àrea 19. Escolta, Núria, em vols ajudar? Aquí tenim un rectangle d'àrea 19, ja veieu, tu, Núria, agafes el rectangle. Tenim un rectangle d'àrea 19, que és de 19 decímetres per un decímetre. Ho veieu? Ara, esclar, no és un quadrat ben bé. Jo ara haig de fer la quadratura del rectangle. Mireu, agafo el promig d'aquesta longitud i aquesta. Així les compenso una mica. Ho puc fer amb un fil. He agafat un fil, faig així, aquest fil que sortia de dalt, el trec de dalt, gràcies, Núria, faig així i automàticament he fet el promig de les dues dimensions. I faig un altre rectangle que tingui, sí senyora, que tingui aquest promig. El veieu o no? L'amplada el calculo per tal que l'àrea torni a donar 19. I puc repetir el procés. Anem ensenyant els rectangles, que jo aniré movent allà. Pots anar-los ensenyant? Ah, perfecte, posats així. Gràcies, Núria. Podem repetir el procés, no? Aquí seria el segon rectangle, el tercer, el quart, no? I mireu el cinquè. Quatre noms. Gràcies, Núria. Ostres, que t'han quedat bé. Merci. Merci, Maco. La quadratura del rectangle. A més, no me'ls quedessin així, estan guapos. Quatre xifres decimals exactes, fent simplement mitjanes. Això és senzill i a la vegada té sentit. No vull pas dir que totes les arrels les haguem de calcular així, però mireu com la geometria dona sentit al procés. I això és interessant, i algú dirà, bueno, però aquestes coses tan visuals, tan intuïtives, potser són poc, diguem, poc matemàtiques, aquella matemàtica amb denominació d'origen. Mireu, m'he permès calcular això amb l'arrel de K i fer-ho amb un procés iteratiu. La fórmula iterativa és exactament el mètode de Newton-Raphson aplicat a la funció x2 menys k igual a 0. Ah, que és maco! Aquest mètode, els primers cursos de la facultat de matemàtiques, de físiques o facultats tècniques, amb l'assignatura de càlcul numèric. És a dir, a vegades aquests mètodes intuïtius tenen molt de contingut matemàtic que suporta mètodes molt avançats. Bé, els números triangulars, que són magnífics, es pot fer virgueries. Mireu, per exemple, aquí tenim tres números triangulars de 4 pisos, més un número triangular de 3 pisos al mig, i dono un número triangular de 8 pisos. Això fa pensar que 3 vegades un número triangular de n pisos, més un número triangular per posar-hi al mig, de n menys un pisos, dona un número triangular del doble de pisos. I estava pensant en tot això, quan vaig llegir un article de la Núria Cardet, aquí per cert, Núria, records, d'una activitat que va fer amb els seus alumnes a l'escola, de l'Escola per Catalans de Lleida. No es conformaven fent números triangulars, feien números piramidals, per exemple, amb xapes, i escrivien a la pissarra ple de successions de números piramidals, no? Que són números que es van obtenint així, no? Jo m'he permès fer-los amb Zoom et Tool, no? Aquí teniu, pot ser, el d'un pis és 1, el de 2 pisos és 1 més 3, són 4, el de 3 pisos és 1 més 3 més 6, que és 10, i així surten números piramidals, no? Bé, aquí tenim dues fotografies de quan està treballant amb els seus alumnes, aquí amb Geomac, no? Llavors vaig preguntar si amb els números triangulars tenim aquella propietat de que sumant 3 números triangulars podem anar a un número triangular d'ordre doble, què passaria si ho féssim amb números piramidals, com fa la Núria? He agafat un número piramidal d'ordre 3, clac, un altre d'ordre 3, clac, i un altre d'ordre 3. Els he posat així i al mig hi he posat un cub. I m'ha quedat, senyors i senyors, un número piramidal d'ordre 6. No, mireu, té una banya. Li sobra això d'aquí, un trosset del cub.
que és un número piramidal d'ordre dues unitats menys. Si vosaltres agafeu... Encara va bé, dispenseu, he vist que és millor posar-la aquí. No? Si vosaltres feu això, no? I ho feu en general, ostres, i ho feu en general, teniu una forma d'aquest tipus que us dona, ara sí, un perfecte número piramidal que es pot posar sobre la seva base. Però hem sumat tres números piramidals i hem sumat un cub i hem tret d'aquí una banya. Per tal que ho toqueu, perquè l'experiència és diferent si es toca, si t'ho expliquen, us passo aquesta forma i observeu els tres números piramidals, observeu aquestes formes vermelles que els uneixen amb el cub del mig, observeu el cub i observeu la banya groga. Us el passeu? Tocar-ho és diferent. Sento per als que estan en altres sales i per Balears, però... Molt bé. Perdoneu, Ai, ai, ai. Dispenseu-m'ho. Poso la butxaca. L'entusiasme té les seves coses. Bé, com podríem incorporar geometria al bloc de canvi i relacions? Ostres, per exemple, els patrons en estructures geomètriques en funció del nombre de la base. És un exemple, està comentat en aquell treball molt més àmpliament. Quants corredors i quantes barres tinc aquí si tinc una barra de base? I si tinc dues barres? I si tinc tres barres, quants connectors tinc en cada cas i quantes barres? Quants connectors tinc aquí en cada cas? Aquí, si parlem en termes de secundària, hi surten successions que són aritmètiques algunes d'elles, etc. Però en termes de primària també es pot fer. Només es tracta, tranquil·lament, només es tracta de posar estructures que siguin prou fàcils, m'enteneu? O prou boniques. I precisament el patró es dedueix veient com se construeix una figura a partir de la següent. M'explico? És molt maco, I realment, vaja, això és tot un món que es presta a lectures molt diferents, Mireu, aquí hi ha estructures diferents que poden adaptar als nostres alumnes tranquil·lament. O deixeu-me esmentar una altra cosa en aquesta relació entre geometria i canvi i relacions. No fa gaire, la Sílvia Margelí, quan estava preparant això, em va passar aquell llibre, Breve història de la geometria, em va dir, escolta, m'estic divertint molt llegint-lo. I jo em vaig posar a llegir-lo i vaig llegir això. Escolteu. A San Isidro siguen cuatro siglos de ignorancia hasta que en la marca hispánica florece el monje Gerberto, después papa con el nombre de Silvestre II. És en Gerbert d'Orlac, que es va formar a Vic, aquí hi ha persones de Vic i a Ripoll, sota la tutela del bisbe Ató, no? I que va ser papa. És el primer papa, o potser l'únic papa matemàtic i de formació catalana. És que hauríem de ser el nostre patró, Vull dir, escolta, hi ha moltes anècdotes sobre aquest papa. Jo, quan vaig veure Gerbert, se'm van posar uns ulls grandiosos. Hi ha un tratado de geometria en el qual resuelve el problema de calcular los catetos de un rectángulo conocida l'àrea i la hipotenusa. Ostres, que guapo, en Gerbert. Havia de ser l'any 1000. Estem parlant de l'any 1000, va ser el papa l'any 1000. Va morir el 1003. Havia de ser un geni, el van matar, sembla, però bueno. Ell coneixia l'àrea i coneixia la hipotenusa. Per tant, si agafem el triangle, tindrem A més B partit per 2, és l'àrea que la coneixem, i la hipotenusa, apliquem Pitàgores, no? Tenim un sistema, hem de calcular A i B. Com ho podia fer en aquell temps ell? I vaig pensar, amb el diagrama del nostre cartell, com no? Esclar, el nostre precisament es basa en la hipotenusa i l'àrea. Mireu, si mirem la part de dalt del diagrama, resulta que B menys A és al costat d'aquest quadrat. Per tant, B menys A és l'arrel quadrada de l'àrea. Companya de la hipotenusa? Sí o no? Menys què? Fer el quadrat menys 4 vegades l'àrea del triangle. Les dues coses que casualment sí que tenia Gerbert. És com si Gerbert... o el nostre diagrama. Bé, i també sabia l'àrea del triangle i per tant A per B, l'altra part del diagrama és 2T. A partir d'aquí les coses són molt més senzilles, però encara més. Això suggereix una equació de segon grau que ja a vora 150 anys abans havien sigut treballades per Al-Khwarizmi. No?
I ell, que probablement a la marca hispànica es coneixien traduccions del món. Aquí tenim persones que han intentat recuperar aquestes maneres de fer àlgebra a partir de geometria. La tesi doctoral de la Yolanda Guevara, que va molt poc, reprodueix un dels diagrames per fer aquest tipus d'equacions de segon grau, no? Magnífica, dirigida també per la Carme Burgués. I voldria també un treball magnífic de l'amic de Molla sobre problemes clau de la matemàtica que ens poden ser útils a secundària i que també reprodueix això mateix que coneixia Gerbert. Me va emocionar veure que aquest llibre, en Gerbert d'Orlat, relacionava geometria amb àlgebra per resoldre un problema molt, molt bonic. No? Bé, són raons de l'origen de l'àlgebra molt lligats a la geometria. Recordo un autor que deia és que l'àlgebra va néixer seguint geometria. No? Bé, no ho sé si això no és exagerat, però són raons d'aquest origen lligat a la geometria. Semblaria lògic que també el seu ensenyament, l'ensenyament de l'àlgebra, estigués lligat a la geometria. Ja per acabar, podríem pensar en incorporar més geometria també al bloc d'estadística i atzar. No? Ja estaria molt bé, també. Bé, a les formes dels daus. Avui dia tenim daus de moltes formes. Fins i tot podem construir daus amb Locon o amb Creator i podem posar-hi números diferents per veure els desenvolupaments, si reconeixem en el desenvolupament un dau determinat, segons la distribució dels números. Podem clavar-hi la part de dintre, per exemple, amb Celo, una moneda per desequilibrar els daus, etc. No? La qüestió de probabilitat associada a ruletes depèn d'àrees, depèn d'angles. No? Fins i tot la interpretació de gràfics. Aquest gràfic va sortir dilluns 21, en plena campanya electoral a la Vanguardia. No? Ja veieu que no se'n van recordar de canviar el quesito. No? Escolta, vull dir, aquests despistes, no? Estic segur que és un despiste, perquè tots són iguals. Bé, i deixem un exemple que penso que és brillant. És un exemple que va suggerir en Buffon, no? del rei Lluís XVI. No? Tirar monedes sobre famílies de ratlles paral·leles o dues famílies de ratlles paral·leles que formen quadrats. Sàpiguen dues monedes. I van tirant monedes i van veient quantes toquen i quantes no toquen. Veuran, com a límit de la freqüència relativa, que la probabilitat de que no toqui la moneda a cap ratlla és, en aquest cas, un mig i en aquell cas, un quart. I ho veuran com a la definició freqüentista. No? I aviat convergeix molt ràpid i com que van molt ràpid a tirar monedes, tota la classe doncs, es va ràpid. Comparant àrees, on hauria de caure al centre de la moneda perquè no toqués al costat, però és molt fàcil, de veritat, és qüestió d'un dibuix, i és emocionant. Una vegada ho vaig explicar amb un grup de professors, i un d'ells ho van portar a classe, i un d'ells es va emocionar tant, que va dir, jo puc crear els meus, i va crear aquest, en la mesa. Va crear les monedes, els cercles aquests tangents entre ells, hi caben exactament dues. En aquest cas, al tirar monedes, quina és la probabilitat de que no toquin. Es pot demostrar també, perquè i també és molt, només necessites l'àrea d'un cercle, es pot demostrar que la probabilitat de que no toqui, comparant àrees, és pi partit per 16. Quina meravella! Monedes, més o menys n'hi han d'haver pi que no toquin, sí o no? N'hi han d'haver unes pi. I en el museu això ho hem adaptat, com a vegades en alguna fira que hem anat, com una espècie de mòdul. No? Vas tirant 16 monedes, en un cas n'hi hauran 3 que no toquen, o 2 que no toquen, en un altre n'hi hauran 5 que no toquen, i de promig, quan ho has fet moltes vegades, t'acostes, encara que lentament, reconeguem-ho, el número pi. Estem fent un mètode de Monte Carlo per arribar al número pi. I fixeu-vos com aquí, i és un bonic resum de tot el que hem dit, ens hem trobat, per un costat, aritmètica, números, el número pi, per l'altra, geometria, ja m'enteneu, i per l'altra, probabilitat. Com construïm ponts dintre la teoria matemàtica? Anem just en lloc de les matemàtiques com aspectes aïllats. No? Bé, és molt bonic. Són regals que la geometria pot oferir als altres territoris de la matemàtica. Hem de tenir en compte. Deixeu-me acabar
mostrant un quadre molt bonic d'en Rafael Sanzio, l'escola d'Atenes, l'acadèmia d'Atenes. I diu que en Plató va manar a escriure a la portal de l'acadèmia un rètol que deia «No entri aquí ningú que no sàpiga geometria». Aquest quadre és molt bonic, però a mi em sembla que és molt més emocionant aquest altre. En aquest altre podríem escriure «Tant de bo que no surti d'aquí ningú que no sàpiga geometria o, almenys, que no hagi tingut una bona colla d'experiències emocionants amb geometria». Aquest quadre no és l'Acadèmia d'Atenes, aquest quadre són les nostres escoles de cada dia. I l'autor no és en Rafael, l'autor és cadascun i cadascuna de nosaltres que intenta fer una educació geomètrica, una educació matemàtica més experimental i més viscuda. Moltes gràcies.